L'alumnat de segon B ha tingut d'espai en xarxa els rius i ha participat al projecte Anella. Recollirem anelles dels envasos de refrescos. Les portarem a l'institut. Quan tinguem moltes, les portarem a l'empresa Highcon, que és una empresa que fa la companyia recollida d'anelles. Qui ho organitza i amb qui col·labora? Organitza Highcon amb la seva col·laboració de sistemes mediambientals, que és de la Generalitat de Catalunya. Què hem de fer com a centre i què podem aconseguir? El que hem de fer com a centre és recaudar anelles de plàstic per després donar-li a l'empresa Highcon, que el que fa és reutilitzar-les. Què podem aconseguir? El que podem aconseguir és reduir la contaminació i treure-li un pes de sobre als animals marins. A la xerrada ens van explicar que no tenim que tirar les anelles perquè podem matar els animals del mar. A més, van parlar d'on llençar o reutilitzar cada anella que trobem o comprem. També ens van explicar les coses que pot fer les anelles en el mar i els animals marítims. Per finalitzar, ens van dir que n'hi havia empreses que feien les anelles reutilitzables i també n'hi havia empreses que feien les anelles comestibles, és a dir, millor per al medi ambient i pel mar. Impactes ambientals. Ara us posarem uns quants exemples pels quals els plàstics són un problema per la Terra. 8.300 milions de tonelades de plàstic. Es calcula que al món hi ha un total de 8.300 de tonelades de plàstic. És un número aproximat. El plàstic no es va inventar fins a finals del segle XIX, però fins a mitjans del segle XX no va començar a produir a gran escala. Gràcies a això, només hem de lluitar contra 8.300 milions de tonelades de plàstic d'aquest material. Bossa de plàstic. La vida útil d'una bossa de plàstic és de tot just un quart d'hora. Els plàstics i els peixos. La contaminació al mar està fent que els seus habitants s'habituïn. Els peixos mengen i estan envoltats de plàstic. S'estima que hi ha 10 vegades més de plàstic del que s'ha trobat a l'oceà Atlàntic. Entre excavadores, desenes de persones van recollir objectes reutilitzables, com aquest que veus aquest senyor que hi ha aquí en aquest vertedero. Reciclatge de plàstic en Bangladesh. A Bangladesh, a sota del pont d'un tributari al riu Buriganga, una família treu les etiquetes de les ampolles de plàstic que classifica en verds i transparents per vendre-les en au de residus. Aquests recicladors guanyen una mitjana de 100 euros al mes. Com heu vist, als altres grups hi ha molts problemes i ara us explicarem les maneres d'actuar. Les maneres d'actuar són amb les 6 R's i possibles solucions. Repensar nostres hàbits i maneres de viure, especialment els que tenen a veure com definim les nostres necessitats bàsiques. Reestructurar el sistema econòmic perquè l'enfocament principal canvi de la maximització dels guanys a la benestar de la gent. Reduir el volum dels productes consumits quan sigui possible. Reutilitzar. Reutilitzar és l'acció de tornar a utilitzar els béns o productes mitjançant una acció de millora o de restauració. Reciclar comporta fabricar nous productes utilitzant materials obtinguts d'altres vells. Redistribuir, perquè tots tinguem un accés equitatiu dels recursos del planeta buscant la manera equitativa de satisfer les necessitats de tots. Com a centre, fer xerrades dedicades a conscienciar a la gent adolescents i profunditzar molt més en el tema del reciclatge, que el centre faci un dia especial de reciclatge. Les solucions que podem utilitzar com a ciutadans. Una solució seria no llançar els plàstics que ja no utilitzem, conscienciar a la gent en publicacions d'Instagram i utilitzar menys plàstics. Solucions que podem fer com a societat. El que podem fer com a societat és posar límits d'ús de plàstic, crear un material alternatiu biodegradable i protestar perquè es reculli més del 50% de plàstic que llancem al contenidor de reciclatge. Ara us explicarem com funciona la recollida d'anelles i el nostre motiu per participar. Aquest treball consisteix en recol·lectar anelles de plàstic fins a final de curs per 2 motius. Motiu 1. Volem conscienciar a la gent de que es té que reciclar tot el possible per ajudar al medi ambient i que no hi hagi tanta contaminació.
Motiu 2. Fem una recollida d'anelles en especial perquè estem participant en un concurs en col·laboració entre l'empresa Highcon i el programa L'Anella. Les anelles s'han de penjar a l'entrada de l'institut.